El passat dissabte 4 de novembre, el cadet masculí de l'associació Bàsquet Ronçana va jugar contra l'associació de bàsquet de Palau. Durant tot el partit hi va haver molta tensió i en cap moment es podia intuir a un equip com a possible guanyador. El partit va començar amb 5 punts inferiors a Palau en acabar el primer temps, però en el segon temps de la primera part, l'equip santaolallenc va remuntar acabant amb 19 punts contra els 17 de Palau. La segona part va començar amb força per part de Palau, marcant 16 punts a diferència dels 10 punts de Santa Eulàlia. Els últims moments de la segona part estaven molt renyits. Els jugadors cada vegada estaven més tensos i es marcaven punts en les dues bandes del camp constantment. Finalment, l'equip guanyador va ser Palau amb un final de 38 a 43 punts. El jugador estrella de l'associació de bàsquet Ronçana va ser el número 23, Nil Franco Meson, el qual va marcar la gran part dels punts santaolallencs.